Malalties. Parlem de bacteris, més que de malalties. A veure, la nostra pell està plena de bacteris, ja ho sabem. Si no, quan es fa el most, el vi no fermentaria. Clar, el vi fermenta pels bacteris que ja hi ha acumulats dins les botes, però també pels bacteris que deixen els peus de les persones que aixafen el raïm, d'acord? ¿vale? tradicionalment s'ha fet així, actualment només es fa per fer festa, però eh, els bacteris que abans s'afegien des dels peus, bacteris i fongs, ara s'afegeixen directament dins de les, de les eh, botes. Per tant, tenim bacteris per tot arreu. Es calcula que tenim entre 3 i 10 vegades més bacteris que cèl·lules del nostre cos. Vale? Aproximadament un bilió de bacteris. Tenim mil milions de cèl·lules, doncs entre 3.000 milions i un bilió de ba ba bacteris. Clar, això planteja qui és l'important aquí. Les cèl·lules eucariotes i ens ajuden els ba bacteris o ells són els importants i nosaltres els servim de, de suport. És filosofia. La qüestió és que també, si mirem quants gens tenen els bacteris aquests, hi ha 350 vegades més gens bacterians al nostre cos que no pas eucariotes. Genèticament són més ba bacteris que no pas humans. Tenim més de 1.000 espècies de bacteris diferents. Més de 1.000. I estan implicats en la salut i, quan no estan bé, amb la malaltia. Amb la salut, el que sempre es havia dit, els bacteris de la pell eviten que s'instal·lin bacteris patògens. Vale? Vivim amb, amb simbiosi amb ells, mutualisme, és igual. ells s'alimenten de la suor, de les restes de coses que van quedant a la pell, de les tèrboles mortes, i a canvi ens ofereixen una certa protecció. Però no només en tenim aquí, Um, ja està en marxa des de fa temps aquest projecte eh, microbioma humà que el que fa és seqüenciar a l'obèstia DNA de bacteris per veure quins bacteris tenim. Teniu aquí el seu enllaç i una de les coses que s'ha vist és que aquests mil ba bacteris no estan repartits uniformament per tot el cos. Um, amb qui amb cloraines hi ha diferents famílies de bacteris, eh, cada color d'una família diferent. Doncs bé, eh, en els ulls o en el front tenim més d'un tipus de bacteris que d'uns altres, a l'orella uns altres, a xella uns altres, al malí, uns altres, en el peu, uns altres, és a dir, es distribueixen i és molt constant entre una persona i un i un altra, es distribueixen en funció, clar, dels nutrients que troben allà, d'aquesta simbiosi que han establert amb nosaltres. No només a la pell. Tot el tracte digestiu és ple de bacteris, el tracte respiratori és ple de bacteris i el tracte reproductor en les dones és ple de bacteris vale? um, aquí hi ha un mapa de, de la diversitat dels ba bacteris aquests i és clar, la gran pregunta d'on ve aquest microbioma s'anomena el microbioma, eh, el conjunt aquest de bacteris, perquè quan naixem naixem estèrils dins l'hotar de la mare dins la placenta no hi ha cap bac bacteri malament, si n'hi ha algun, és un problema greu. Com els adquirim? Doncs amb el contacte. Amb el contacte. I això ja genera alguns, algunes qüestions d'alteracions del microbioma. Per exemple, el microbioma oral, el de la boca, dels intestins, l'adquirim ad, a través de la boca de les altres persones. Instintivament, què fem amb els nostres fills? Els omplim de petons. Oh, és l'amor. No, no, no. És el pas de microbioma. No, també és l'amor, eh? però instintivament instintivament s'ha afavorit un comportament per transmetre aquests bacteris imprescindibles. A través de les glàndules mam mamàries s'ha vist que a les dones, en l'època de lactància, se'ls acumulen bacteris intestinals al voltant dels mugrons, hi ha un canvi hormonal que afavoreix aquest tipus de bactèria allà perquè els, els absorbeixin. I els nens que beuen biberó vi, i que no mamen? No, no. Doncs tenen alteracions en el microbioma gastrointestinal. Clar, que els poden adquirir després dels petons, dels amanyacs, del no sé què. Però inicialment poden tenir problemes. Per això moltes vegades es diu no, és que la llet eh, materna però que no és de la mare, la, la sintètica, la, la comercial, és que no s'engreixen tant, és que provoca més al·lèrgies, i mires la composició i dius, és que és idèntica. Clar, sí, molt vale. bé, però el microbioma no. I el microbioma ajuda a païr els aliments, a aprofitar els aliments, a... Eh? Vale, per tant, la diferència no és la llet, són els bacteris que acompanyen un tipus d'alimentació o l'altre els bacteris de la pell, com s'adquireixen? Amb les abraçades, què fas amb un nen petit? També te l'estimes molt i l'abraces, i li toques la pell, i la manyagues, i li mires la xella, i... És això. I els vaginals, quan es passa pel canal del part. S'ha vist que els bacteris vaginals, en, la, en, en les nenes, els agafen quan passen pel canal del part de la mare. I les que neixen per cesària. Bueno, no se sap d'on els agafen, els acaben agafant igualment. Del lavabo, de l'orinal... De... Però no del canal del parc de la mare, perquè no hi han passat. Vale? Però també s'ha vist que tenen inicialment alteracions en aquest mic micro microbioma. Vale? Mm... bueno, quan hi ha alteracions poden provocar-se malalties. Les més lògiques les intestinals, per exemple és el que passa quan tenim un còlic, que estem un temps anant malament per què? perquè hem perdut molts bacteris, s'ha de repoblar -re tot, tot, tot allò fantàstic. Però hi ha casos realment espectaculars. Per exemple s'ha vist que hi ha una relació entre determinades mancances en el microbioma intestinal i l'autisme Autisme, Autisme del cervell, eh? manca de, de relacions so, socials, bàsicament. Per què? Doncs perquè el cervell i l'intestí estan connectats a través de, de nervis i s'ha vist que hi ha bacteris que fabriquen, se, secreten determinades substàncies que estimulen els nervis intestinals i això provoca una estimulació al cervell mancança de determinats bacteris, mancança de determinades estimulacions al cervell. Relació amb hipertensió, malalties cardíacas, asma, és més lògic, l'asma sent els bacteris que tenim aquí en els, en els bronquis, ho teniu penjat, on que anem extremadament justos de, de, de temps, doncs ho veieu, però és molt més, és molt més gros l'efecte del microbioma del que es pensava, Fa cinc anys eh, només, vull dir, això és dels últims cinc anys. Com es fa per conèixer el microbioma? Doncs és el que s'anomena metagenòmica. Clar, ostres, mil ba ba bacteris, com ho fem per classificar-los? Quan fèiem microbiologia, i encara ara els, les pràctiques de microbiologia ho fan, els sembres amb plaques, amb diferents medis, vas excloent... Ah, això pots fer-ho amb un bacteri que has trobat en un lloc, com 10, però no amb 1.000. Què es fa? S'agafa bàsicament tots els bacteris, poden ser intestinals, poden ser de l'aigua marina, poden ser del sol, és igual, i es seqüencia buscant uns determinats gens. Són bàsicament els gens de la subunitat 16S del ribosoma. A través d'aquesta subunitat es poden classificar els procariotes. Per tant, el que faig és seqüenciar això i dir he trobat seqüència 16S d'aquestes 300 espècies de bacteris diferents. Doncs jo sé que en aquella mostra, en aquell intestí, en aquella pell, en aquell el que sigui, hi havia aquests 300 bacteris diferents. I si ho faig, ho faig es fa per, per, per PCR, si a més a més faig una PCR que s'anomena quantitativa, que permet quantificar la, el nombre inicial de mostres que hi havia, puc proporcionalment dir d'aquestes 300 espècies, aquestes 50 representen la meitat de la població. I les altres 250, doncs n'hi ha uns quants, n'hi ha, però n'hi no, ha menys. Vale. De fet, aquestes gràfiques que hi havia aquí venen de fer-ho d'aquesta manera. Vale. no de un per un i quantificar i sembrar, no, vaja, encara estaríem per la primera i no haurien acabat. Vale. Per tant, microbioma, un altre aspecte important de salut i malaltia. I això ha portat a una empresa eh, catalana a fer un fuet probiòtic. Clar, veure, el, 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 el fuet no és només can seca, és seca i fermentada per això es, es, conserva, perquè hi ha uns bacteris a dins que no deixen que s'instal·lin altres organismes. Doncs bé, han fet un, un fuet probiòtic amb bacteris obtinguts de femtes de nadó. Per tant, bacteris intestinals. Sí, cara de fàstic, ja ho sé, tots plegats, eh? Jo el primer quan, quan, hi, quan, quan hi penso. Però, clar, són bacteris intestinals, per tant, tu has tingut un còlic, Ostres, en lloc de prendre d'aquelles capsuletes que venen a la farmàcia, fotut un bon fuet, que és més bo. Val? I recuperes les bacteris intestinals. Per què femtes? Home, perquè allà hi són. I perquè d'anador de nadó? Perquè fa menys fàstic que d'adult. Però, bàsicament, seria el mateix. Eh? bueno,